Bé, avui farem una cosa que fins ara no hem fet en aquests videopodcasts, que és parlar d'un tema, un tema internacional, de política internacional. I concretament tenim aquí en Tomàs Alcoberro, que és una persona que coneix molt a fons tot el tema del Pròxim Orient. Ara explicaré per què. No només el Pròxim Orient. Tomàs Alcoberro també va ser una persona que en el seu moment va estar molt propera en el que va ser la informació i l'execució del retorn del president Tarradellas a Catalunya. Estem parlant de l'any 1977, parlant de fa molt temps enrere. No? Ell ha viscut temes claus de política catalana, però també ha viscut, com a corresponsal de La Vanguardia durant dècades, temes claus de política internacional i concretament en el Pròxim Orient. Ha estat mestre i inspirador de periodistes. Això ho puc dir jo perquè conec casos de persones que després han fet periodisme gràcies al teu mestratge, gràcies al que tu has... Sí, gràcies a que tu els has inspirat, no? Has estat un referent de primera línia per molts lectors que volien conèixer de primera mà el que tu explicaves sobre el que passava i el que passa en el Pròxim Orient, i encara és així. I a més, doncs, tens, com he dit, una llarga experiència vital en allà, perquè portes més de 50 anys coneixent aquella zona. Fins i tot m'ha deixat veure un article seu, una crònica de l'any 1967, parlant de Gaza, del silenci de Gaza. Imagineu, fa més de 50 anys. I això, doncs, acredita que en aquesta conversa puguis donar una mica de llum, encara que només sigui una mica, sobre tantes incògnites que hi ha i tantes idees prefigurades, no? Per tant, gràcies per ser aquí, gràcies per prestar-te en aquesta conversa i a veure si en traiem una mica de, no diré d'aigua clara, que deu ser difícil, una miqueta de llum de tot plegat, no? Quin és el teu criteri, l'arrel més fonda, el moll de l'os, el nucli dur del conflicte que veiem ara, que està molt a la llum, no? Del conflicte entre Israel i Palestina? Jo crec que en aquest tema els mites són molt importants. I en aquest cas jo parlaria d'una realitat mitològica, religiosa, de civilització, que és la Terra Santa. La Terra Santa. La Terra Santa. Potser, si no fos la Terra Santa, el tema podria ser més o menys igual, però no tindria aquestes connotacions que ens arriben precisament perquè les tres religions més importants del món han nascut allà. Per tant, si aquest tema, potser, hagués sorgit, posem per cas, a l'Àfrica, amb uns pobles diferents, potser no provocaria les emocions tan grans. El tema és molt difícil d'explicar, es pot explicar de moltes maneres. És un tema on les opinions es poden mantenir perquè, de fet, és molt difícil realment saber el que hi ha darrere de tot això, i més ara, quan estem en un món modern, on, per exemple, hi ha escàndols en aquest moment sobre aquest tema, com tu saps, de les informacions que es donen una banda i una altra, però insisteixo que el tema mític, que a més està a prop d'Europa, o molt al costat d'Europa, crec que és fonamental pel fet que la gent s'interessi en aquest tema. Ja. Per tant, tu ens vens a dir que el component religiós no és l'únic component d'aquest conflicte, però que n'és un component molt principal. Sí. I en aquest concepte, Jerusalem què pinta? Bueno, com a símbol, vull dir. Jerusalem és la guinda, que diríem, no? Jerusalem és el tot. I també és precisament, quan estem parlant de la Terra Santa, és precisament Jerusalem, l'exemple de la Terra Santa, on hi ha les tres religions, i on hi ha hagut sempre, sobretot, un enfrontament entre l'islam i els cristians. Però, quan estàvem parlant d'això, ens oblidàvem que havien passat per allà abans els jueus i que hi havia hagut la destrucció 3 vegades del temple jueu. Això fa que, parlant ja d'una cosa molt concreta,
i parlem de la llei internacional, que com tu saps, ell va fuir constantment, diguem, maltractada per uns i altres. Jerusalem segueix sent un tema que des d'un punt de vista modern de dret internacional públic es tracta com un corpus separatum. És a dir, que d'entrada la complicació és extrema. És extrema. Tu creus que l'islamisme radical acceptarà mai l'existència d'un estat d'Israel? I t'ho preguntaré també al revés. I els ultraortodoxes jueus acceptaran mai l'existència d'un estat palestí? Jo penso que si no hi haguessin tantes emocions pel mig, i les emocions, tot un plegat, són no únicament incontrolables, sinó es poden contagiar. És a dir, el tema emocional, ara, avui en dia, per exemple, és tan gran, que com es poden mantenir opinions que d'alguna manera intentin sortir d'un món emocional. Jo això ho veig difícil. És a dir, les emocions ens impedeixen i potser, i ara dic una cosa que se m'està acudint, potser en un moment de la nostra història, per exemple, occidental, europea o mediterrània, com tot això es va diluint en qüestions molt tecnològiques, molt polítiques, el populisme, etc., potser això en aquell moment té més repercussió perquè ens fa vibrar d'una altra manera. De tota manera, si mirem una mica en la història de les darreres dècades, hi ha hagut alguns moments en què semblava que era possible un acord. Sí. Recordo tots els acords d'Oslo, sí. Recordo aquella trobada a Camp David entre Bill Clinton, president dels Estats Units, i Yasser Arafat, president de l'Autoritat Nacional Palestina, i Isaac Rabin, no? En allà es va estar a prop d'una solució. Per tant, els intents hi han sigut, en algunes ocasions, alguna vegada s'ha estat molt a prop d'un possible acord, però finalment tot això s'ha esbarlat. I aleshores la pregunta que et volia fer és què creus que ha fet que al final això no fos possible? Per què s'ha acabat esbarlant tot això? D'entrada, recordaré ràpidament que aquests entusiasmes que tenim tampoc van durar massa temps, perquè, com tu saps, els dos en aquell moment que representaven un bàndol i un altre, el president Sadat i el primer ministre Rabin, cadascú d'ells va ser assassinat pels seus propis conciutadans. És a dir, hi havia ja en aquell moment a dintre d'Israel una opinió totalment contrària, a fer cap classe d'acord, i per l'altra banda, pel món àrab, que això es diu el món àrab, que és una cosa també molt difícil, perquè Egipte no és Síria, ni Síria és Iraq, ni Iraq és Bahrein, com tu saps molt bé. Al món àrab, el gesto que va fer el president Sadat va acabar malament. És a dir, que és lamentable i és trist, però és així. És a dir, que en aquell moment que semblava que hi hauria una cosa que es aniria aclarant una mica amb aquest imbroglio, els dos personatges, tant àrab com israelià, que donen el pas, com ara es diria, un pas cap endavant, els van assassinar. I es van assassinar els seus. És a dir, que no és que fossin els enemics, els propis seus. Això vol dir que hi ha dues opinions encara molt dividides als dos bàndols. Això em porta també a analitzar la situació dintre del món palestí i concretament entre Hamas i l'Autoritat Nacional Palestina. Clar, allà hi ha un conflicte latent entre els propis palestins, també. Molt. Que dura des de fa molt de temps i que en alguns moments deuen haver avortat possibles solucions entre la gent que estava més a favor d'un diàleg i d'una possible negociació i de gent que no volia de cap manera que l'acord es produís. Aquest conflicte intern dintre del món palestí,
Tu com el... Bueno, el vaig viure bastant de prop. El vas viure. Abans que tot, deixa'm recordar, per la gent que ens està escoltant, que, bueno, que jo vaig arribar a Gaza per primera vegada l'any 1967. 67. És Per dir, tant, just després de la Guerra dels 6 dies. vaig entrar amb l'exèrcit israelià que van conquerir Gaza. Com a corresponsal de La Vanguardia. En aquell moment, Gaza era un territori que estava administrat per Egipte. Això ho vull explicar ràpidament, però molt bé. És a dir, per què l'exèrcit israelià entra a Gaza? No? Seria la pregunta. I jo tinc que dir que en aquell moment Gaza era una espècie de territori sota l'autoritat militar egípcia. És a dir, l'exèrcit israelià, quan entra a Gaza, no fa la guerra a Gaza, no existien els palestins. Això és una mica gruixut el que acabo de dir. Els palestins, en tant com una entitat dintre del món àrab que es digués Palestina, existien fins a cert punt, perquè una part era Jordània, l'altra part era Egipte, etc. Però vull dir que l'exèrcit israelià entra a Gaza perquè Gaza és una província militar d'Egipte. D'Egipte, sí. I la guerra és contra Egipte. I la guerra és contra Egipte. Sí. És a dir que... Una guerra que guanya Israel. Que guanya Israel d'una manera aplastant i guanya també la guerra contra Egipte, contra Síria i contra Jordània. I això fa que en un moment determinat uns territoris que potser no es coneixien exactament com territoris palestins, per això hi ha encara dirigents israelians avui en dia que diuen que els palestins no existeixen. Perquè, clar, el que ara és Cisjordània era part del rei de Jordània. El que ara és Gaza era una part d'un territori administrat militarment per Egipte. Per Egipte, sí. Anant aleshores en el moment actual, no? I tenint en compte que hi ha aquesta lluita entre l'Autoritat Nacional Palestina i Hamas, una lluita interna, però tenint en compte també que hi ha tota una sèrie d'interessos de països o bé veïns o bé fins i tot llunyans. Poso un exemple. S'ha dit que una part d'aquest conflicte, que ve com a conseqüència de l'acte terrorista de Hamas, és la resposta de Hamas a una possible entesa amb l'Aràbia Saudita i a la signatura d'un acord entre l'Aràbia Saudita i Israel. I que això és una manera de boicotejar aquest acord que d'alguna manera també afavoriria les posicions, com a mínim, dels palestins que representa Hamas. Jo ho crec, però hi ha factors, al meu entendre, més urgents. I això es té que dir clarament que cadascú tingui la seva opinió en aquest conflicte, és lògic. Però es tenen que dir, Artur, un parell de coses fonamentals. Primer, l'estat d'Israel mai ha complert cap resolució de la ONU que s'ha fet des de l'any 1967. Cap. Aquestes resolucions de la ONU demanaven, i s'han repetit en diverses èpoques, demanaven l'evacuació dels territoris ocupats, cosa que Israel no ha fet. Bé, hi ha una època que és l'època de l'Arafat, que l'Arafat fa un gesto molt important, que és reconèixer l'estat d'Israel. Tinc que recordar que una de les qüestions més complicades que hi ha en aquest moment amb Gaza és que Hamas no reconeix l'estat d'Israel. És a dir, Hamas està per sobre, perquè la ideologia de Hamas és més aviat islàmica. Per tant, no és únicament el territori de Palestina, sinó seria més. Bé, aquest fet de no reconeixement, amb el tema de Gaza ara, crec que està complicant molt la situació. La divisió dels palestins ve mort a l'Arafat. L'Arafat era un home que hi havia moltes caricatures d'ell i la que més me'n recordo, que és més simbòlica, és amb un braç el Kalashnikov, que era la metralleta, i a l'altre
la Bolsa d'Oro. És a dir, que dominava molt un moviment palestí molt dividit. Hi havia una esquerra, en aquell moment ja ningú se'n recorda, hi havia una esquerra marxista, del George Gabàs i tal i qual, tot això ha desaparegut, i han quedat els dos polos extrems. Ha quedat el Fatah, que continua al poder encara avui en dia a Ramallah, amb tota la seva corrupció, i que han reconegut l'estat d'Israel, que han volgut fer els acords d'Oslo i que no han pogut, això és important, no han pogut millorar la situació quotidiana, real, dels palestins que viuen sota l'ocupació. Malgrat que han rebut un munt de recursos. Sí, però s'ha explicat molt últimament que fins i tot, si es compara com vivia la població palestina amb els territoris ocupats, estan pitjor que fa 10 anys. I la divisió ve de lo següent. El Fatah era un moviment laic, tenia molt bona premsa aquí, a l'Occident, a l'Europa, no fonamentaven la seva lluita amb un criteri de fe religiosa i representaven fins a un cert punt una corrent que en aquell moment era els moviments d'alliberament que hi havia a tot el món. Era una gent que arriba un moment que pacta amb Israel, creient que amb això se'n sortiran. Malauradament, aquests pactes no els hi han anat bé amb ells, i aquí hi ha el problema, i sí que han anat bé a Israel. I d'aquí, clar, aquest enfrontament entre la gent que ha dit tota aquesta història de pactar amb Israel ha estat un fracàs, perquè a Israel li ha anat molt bé i a nosaltres molt malament. I això dona ales a Hamas? Evident. Hamas, que per altra banda, entre parèntesis, ja se sap bastant, però jo vull recordar-ho, per mostrar fins a quin punt les coses són molt complicades. Hamas, al començament, va ser una creació d'Israel. Ho has llegit, això? Sí, sí. I tu saps per què? Perquè era la manera que Israel tenia de fomentar una visió religiosa, islàmica, contra una visió nacionalista, diguem, no laica, d'alguna manera, no fonamentalment islàmica. És a dir, que Hamas surt, primer, perquè Israel fomenta la seva organització per contrarrestar el Fatah, que en aquell moment era la força més important, i després de la mort de l'Arafat, aquestes dues parts, la Cisjordània i Gaza, que d'alguna manera ell aconseguia que anessin al mateix temps, s'acaben. I hi ha una guerra també entre el Fatah, que jo vaig estar present, malauradament, a dintre de Gaza. Va una guerra. El 2006, Hamas guanya, com he dit abans, em sembla, unes eleccions absolutament. Poc temps després hi ha un enfrontament a dintre del propi Gaza entre el Fatah i Hamas. Exacte. Guanya Hamas, treuen de mala manera a la gent del Fatah, els hi cremen les cases, cremen la residència del president, que continua sent el Mahmoud Abbas, i el Fatah els desentén i se'n va a Ramallah. I Gaza queda al davant d'aquesta història tan trista. I tu creus que això s'entén? Què et sembla? Suposo que també esclar, demostra la complexitat de tot plegat, no? I les lluites internes, a vegades intestines, que hi ha dintre dels propis moviments o països. Clar, també suposo que hem de reconèixer que des d'una òptica israelí, el fet de que ells siguin relativament poca gent en un territori envoltat de països molt grans i molt nombrosos, amb molts diners, alguns d'ells, i per tant amb molt poder, que d'alguna manera discuteixen l'existència de l'estat d'Israel, suposo que això fa que els propis israelis també a vegades hagin fet accions que des d'un altre punt de vista probablement no s'entendrien o no es compartirien, no? Això ho veus així, tu? No, no ho veig així. No, aquesta és això que es diu ara, han vengut aquesta imatge que és absolutament falsa.
i t'explicaré per què. Abans que tot diré una cosa una mica gruixuda. Jo no sé si els israelians són els primers enemics dels palestins. A lo millor són els àrabs. A lo millor són els àrabs. Deixem-ho perquè això també ens portaria a complicacions. No, perquè Israel amb això juga amb una falsetat. No hi ha cap unitat entre els àrabs, cap ni una. És a dir, hi ha, per exemple, una lliga àrab que no serveix per res. Hi ha, no sé si te'n recordaràs, que hi ha fins i tot països, em sembla que fins i tot avui en dia la frontera entre Algèria i el Marroc està tancada. Totes les coses que s'han fet de cooperació econòmica han fracassat. Torno a dir, la Lliga Àrab és un fracàs i, per tant, aquesta idea d'Israel que està envoltat de no sé quants milions i milions de persones i molts estats, a l'hora de la veritat no és així. Hi ha enorme quantitat de països àrabs amb polítiques respecte als palestins, que alguns són favorables, altres no, però no és veritat. I també surt el tema del número, no? Vull dir que, clar, hi ha 200 milions d'àrabs que estan envoltant-se. Nosaltres, que som un país democràtic i petit, no hi ha aquesta unanimitat i, al revés, tu acabes de dir fa un moment que aquesta guerra s'està donant en el moment que hi ha alguns països àrabs, els rics i els que volen acabar... Que s'aproximen a Israel. Exacte, que s'aproximen a Israel, com és lògic. No tots, eh? No, com és lògic. L'Iran seria el cas exactament contrari. contrari. Sí, l'Iran és un altre... Però com és lògic? I a més vull dir-te una cosa molt concreta. Al món àrab hi ha gent jove que està fart de tot això. Clar. Fart de guerres i fart de dir per què hem tingut que néixer aquesta part del món on no tenim cap futur. Això es té que tenir molt en compte. Clar. És a dir, que en aquell moment ara possiblement el fet de la guerra de Gaza radicalitza, és evident. Però això també, jo també penso que les emocions, i aquest també és un tema molt emocionant, passen amb el temps. Molt emocional. Molt emocional. Em deies fa uns dies, quan parlàvem de la possibilitat de fer aquesta conversa, que Gaza no la vol ningú. No. Em deies això, no? No. Ara ja, encara que la guerra no s'ha acabat i s'està, com tu veus, a l'Orient Mitjà tothom especula. Els nens petits especulen, tothom especula. Tothom especula. Perquè no hi ha res massa clar. És a dir, ningú sap ben bé aquest tema de Gaza. Jo, per exemple, quan discuteixo amb companys que són molt pro-palestins, dic, bueno, però aquesta guerra que està fent tantes morts s'acabarà en el moment en què Hamas demani que s'acabi la guerra. Però Hamas no ho fa. I potser no ho farà. És a dir, la guerra més pròxima que va haver a l'Orient Mitjà fa anys entre una milícia i l'estat d'Israel, perquè vull dir que des de l'any 1974 no hi ha guerres a l'Orient Mitjà, perquè Israel ha fet la pau amb Síria, amb Egipte, amb Jordània, amb Marroc, no hi ha guerres en el sentit clàssic. Hi ha guerra de l'exèrcit israelià amb milícies, que sigui la libanesa, que sigui la palestina. I aquestes guerres també, una de les coses amb què es caracteritzen, són llargues, a vegades molt llargues. La guerra que hi va haver el 82 entre els palestins i Israel, al Líban, va durar 3 mesos. Aquesta que tenim ara, creus que serà llarga, també? Bueno, estem ja al mes i pico, no? Sí. I aquí també, com jo crec que tota aquesta guerra ara encara és més difícil anar-la seguint d'una manera relativament equilibrada, perquè es veu cada dia que hi ha molts fake news que ho empleen d'una banda i una altra, no? Per tant, en aquest aspecte, el desordre de la informació està també fent que la guerra en si mateixa no es conegui. És a dir, últimament jo estic una mica en contacte amb àrabs i articles o opinions,
I hi ha, per exemple, molta gent que estan explicant que està clar que l'exèrcit d'Israel no té els èxits que esperaven. I aquí ja ens perdríem una mica amb especulacions. Però tu deies, Gaza no la vol ningú. No, Gaza no la vol ningú. Per tant, els pobres palestins que hi ha a Gaza queden abandonats. Estan abandonats a la sort, perquè no és que no els vulgui només Israel, que efectivament no els vol, suposo, sinó que no els volen tampoc els altres. No els volen. Això també és una cosa que he dit alguna vegada i hi ha gent que m'ha criticat molt, i ho penso. És a dir, que tot d'un plegat, malauradament, hi ha clar, és que quan tu penses que Gaza són 360 quilòmetres quadrats, dius, bueno, jo això ho entenc, és a dir, perquè a les guerres del Líban un quilòmetre quadrat era molt. Feia trontollar el món. I Jerusalem és petit. Jerusalem és petit. I, en canvi, sent petit és un símbol que a vegades dificulta un munt de coses. Has dit el que jo crec. Per allò que deies abans. Has dit el que jo crec. És a dir, que això també crida l'atenció, no? Vull dir, un territori tan petit que, bueno, té una mica d'agricultura i tal, s'ha convertit en un símbol moral i polític molt gran i fa trontollar a vegades les coses. Quina previsió tens per anar acabant de què pot passar en aquest conflicte? Tu, amb l'experiència que tens, tu deies abans, diu, les guerres que hi ha allà, que són entre l'exèrcit d'Israel i les milícies palestines d'un costat o d'un altre, o libaneses, aquestes doncs duren un cert temps, no? A vegades són fins i tot llargues, etc. Cruentes ho són molt, és evident, perquè hi ha un munt de morts i, a més de morts de gent, tant d'un costat com de l'altre, de gent absolutament innocent, que no hi pinta absolutament res en allà, més que el fet d'haver nascut en allà o de viure en allà. Per tu la sensació que tens és que això es pot enquistar durant mesos i mesos o potser no? D'alguna manera no i d'una altra manera sí. És a dir, que ara el tema és saber si realment podran desmantelar tot el que és la direcció de Hamas. La teoria és també, bueno, però això és una semilla que pot durar d'aquí uns quants anys, i inclús ja es fan coses èpiques com els nens que avui en dia estan allà patint això, a Gaza seran els pròxims guerrillers. Israel no crec que se n'han sortit tan bé com voldria, perquè la batalla final no crec que es dongui únicament ara. Això pot tenir repercussions a l'opinió pública internacional. Està dividint també Europa, i hi ha països que es poden fer les protestes en contra d'uns o d'uns altres. Això està també posant una vegada més en una situació delicada a el que es diu l'esquerra, perquè no saben ben bé per on tenen que tirar. Això és un fet terrorista des del començament que no es pot negar, però que després es complica amb la seva valoració moral, perquè diuen, escolta, per què hem fet això? Sigues una mica més, no et paris. I tot això està fet perquè l'ocupació d'Israel continua i perquè la població palestina que està sota l'ocupació, evident, pateix l'ocupació d'Israel. Cosa que fins ara no hem fet en aquests videopodcasts, és difícil parlar d'un tema, és un tema d'una complexitat enorme, un tema internacional, de política internacional. Si algú ens en podia donar, entre algunes altres persones, amb molta modèstia, molta prudència i també amb moltes ganes de que realment la majoria de gent, sobretot estic pensant evidentment en els àrabs, les generacions joves, vull dir, se'n donin compte que és un camí on sempre perden, però que diré una frase que serà una mica curiosa. Es diu sempre que els àrabs perden militarment la guerra, però tu que ets polític, la guanyen políticament. Què et sembla? Doncs és una conclusió per pensar-hi. Deixa'm pensar i algun dia més en privat t'ho comento. Moltes gràcies, Tomàs. Moltes gràcies. Gràcies per ser-hi. Moltes gràcies.